Ostres, avui comença un nou programa de tele. I de què va? De consells per als pares sobre com educar-nos. No fotis. Sí, que t'ho dic jo, que avui parlen de les emocions. De què? Sí, de les emocions, d'allò que t'entra quan la teva mare et fot canya. De quan em ratllen? Mira, doncs m'entra una ràbia. Doncs d'això, de quan tens ràbia, quan estàs content, trist... Això ara n'hi diuen emocions. Em miraràs? No ho crec. Jo tampoc. Hola, molt benvinguts a Pares, Fills i Escola, un nou espai de la xarxa de televisions locals i d'una de les federacions d'AMPAs de Catalunya, la FAPAES, amb gairebé 40 anys d'història, representant i treballant en favor de milers de famílies de tota Catalunya, assessorant-les i formant-les per tal de col·laborar en la extraordinària i compromesa tasca d'educar els seus fills, però alhora, i de vegades, difícil i desconcertant. Un espai de 13 programes i de 25 minuts de durada aproximadament i que rep el suport de l'àrea d'educació de la Diputació de Barcelona. Temes com aconseguir que els nostres fills s'esforcin o com plantegem la seva educació sexual o l'ús que en fem de la televisió, de l'internet, de les pantalles en definitiva o la relació que els pares i les famílies han de tenir amb l'escola seran tractats aquí en el nostre programa entre un entès que ens vindrà a aportar anàlisi i coneixement i unes famílies que ens vindran a explicar el seu dia a dia. Comencem i ho fem amb un programa que té a veure molt amb les emocions. Com eduquem les emocions dels nostres fills? Les emocions com a predecessores de les nostres accions. La primera impressió de les coses sovint condiciona, quan no determina, l'encaix del nostre sistema de valors i de la nostra manera de fer. Així doncs, com eduquem les emocions dels nostres fills per tal de garantir el seu equilibri amb la seva educació? Per parlar-ne, avui hem convidat el senyor Ferran Salamurri, que ja li donem la benvinguda. Ell és psicòleg clínic de l'Hospital Clínic de Barcelona i autor del llibre Llibertat emocional, estratègies per educar les emocions. Senyor Salamurri, molt benvingut. Moltes gràcies. També en aquest programa tindrem sempre uns pares que ens acompanyaran perquè el que volem és que els pares ens expliquin les seves aportacions, les seves experiències, també pregs, preguntes, coses que ells es troben en el seu dia a dia. I avui ens acompanyen aquí a plató la Teresa Alavedra i el seu marit, el senyor Gaspar Company. Molt benvinguts. Ells són pares de 2 fills i el que volem i esperem de vosaltres és justament això, que ens expliqueu el vostre dia a dia amb l'educació dels vostres fills. Comencem. Senyor Salamurri, la primera pregunta és clara en aquest programa. Les emocions són tan importants a la nostra vida? Bueno, jo diria que al llarg de la història de la humanitat s'ha pogut comprovar que els éssers humans tenim 2 grans principis. L'un és intentar sobreviure, alimentar-se, respirar, viure, per viure bé, no viure malament. És a dir, si em permeteu, diria per viure feliços. El que busquem tots és sentir-nos bé. Quan parlem de felicitat sembla que la gent ens compliquem molt la vida. La cosa és molt senzilla, som més feliços quan ens sentim bé que quan ens sentim malament. Per tant, el que sentim, i les emocions estan aquí, i els sentiments és cabdal a la nostra vida, és el que busquem tots, precisament. Pares, vosaltres havíeu sentit alguna vegada el concepte d'intel·ligència emocional? Sabíeu de la importància de les emocions amb el dia a dia de les persones? Jo no ho havia sentit mai. Ara és perquè en aquest programa se'n parla i tal, però no ho havia sentit mai. És a dir, vosaltres no teníeu la sensació de que tenir les emocions controlades, a favor o en contra, era una bona manera de plantejar-se el teu dia a dia, el teu viure en quant a poder tirar endavant les coses que et vas trobant? Home, aviam, jo crec que hem de diferenciar 2 coses, no? Si parles d'intel·ligència emocional, poder la paraula, com ella diu, no ens sents a parlar gaire. El que sí que està clar que ens preocupa molt les emocions, de com educar les emocions dels nostres fills, o com controlar-les, o com serà el seu caràcter, etc. Però si parles com a intel·ligència emocional, doncs a vegades tampoc no és que ho sentis a parlar així. Senyor Salamurri, agafant aquesta última aportació d'en Gaspar, del nostre pare d'avui convidat, clar, educar les emocions, però això d'educar les emocions, en el cas dels nostres fills, és realment una responsabilitat dels pares o quedaria més subjecte al que seria el territori individual de cadascú de nosaltres? A veure, jo penso que, per descomptat, és responsabilitat dels fills. Un no pot tenir fills i no responsabilitzar-se de que se sentin bé, i a que se sentin bé podem ensenyar.
i és una de les coses que han de fer els pares. Evidentment, també hem de dir una cosa, i és que és important que abans d'ensenyar als fills també pensem en aprendre nosaltres, que suposo que en general hauríem d'estar d'acord que ens fa falta bastant també. Clar, però la formació en aquest cas també ha de ser molt important. I quina formació poden tenir els pares respecte a l'àmbit de la intel·ligència emocional o de la formació en les emocions? Bueno, realment jo diria que és bastant escassa. Aquesta és una pregunta complicada, perquè és veritat com podem ensenyar el que no sabem, val? Però bueno, jo penso que a poc es va aprenent i bueno, es van sentint conceptes bàsics que composen això de l'educació emocional, que fan que la gent cada vegada tinguem en compte una sèrie de conceptes i de valors que els podem transmetre d'una manera més fàcil. Escoltant el senyor Salmurri, pares, com us heu en sortit vosaltres? Com us heu plantejat aquest tema d'educar emocionalment els vostres fills? Home, nosaltres, jo sempre dic que per al tema de l'educació s'ha de fer servir el sentit comú. Vull dir, nosaltres no som experts en educar, ni nosaltres ens han educat d'una manera, però jo crec que normalment sempre s'ha de fer servir el sentit comú. De tota manera, pel que parlàvem abans, jo, a la pregunta que m'has fet abans, de la intel·ligència emocional, per això deia que et xoca el tema de intel·ligència, com a mínim a mi em xoca, i m'agradaria poder preguntar-li amb ell si el fet que una persona sigui més intel·ligent o menys intel·ligent doncs pot afectar en aquestes emocions, no? Perquè, esclar, una cosa és parlar de les emocions, si una persona està trist, i una altra cosa és de la intel·ligència emocional. Diu, és que, jo pregunto, una persona, per ser més intel·ligent o menys, pot canviar el seu estat d'ànim o...? No sol tenir res a veure el que diríem la intel·ligència, entesa com a concepte tradicional, a el que s'entén per intel·ligència emocional. Jo serà per això que a mi m'agrada molt més parlar d'educació emocional que no d'intel·ligència, perquè a vegades sembla que és aquelles coses que es tenen o no es tenen. A veure, les emocions es poden educar, i d'això es tracta. No hi ha un concepte que tingui una relació, no hi ha una relació entre un concepte i l'altre, en absolut. Són coses absolutament dispars. Podem trobar persones molt intel·ligents que tinguin una emocionalitat bastant catastròfica, i al revés. Llavors, pel que estic escoltant, senyor Salmurri, podríem dir que l'èxit en una persona o l'èxit de les persones va estretament lligat a la capacitat que tingui d'educar aquestes emocions, de controlar-les? És a dir, èxit personal és igual a educar en un sentit positiu les emocions? Per descomptat. A veure, el que passa és que jo diria que el primer que ens hauríem de plantejar és si l'objectiu és l'èxit. I si no hi ha èxit, si hi ha fracàs. Ho dic perquè a mi són paraules que em semblen una mica perverses, a l'hora de la veritat. Quan eduquem, no hauria de ser educar per l'èxit. Jo penso que educar per la felicitat, que és una mica diferent. El que volem, jo penso, si ho pensem una miqueta, crec que la majoria de pares, el que esperen dels fills no és precisament que siguin enginyers o llicenciats o pintors o milionaris, o marquesos. No, penso que el que volem és que siguin feliços. Bones persones i feliços. Això mateix. Ho dic perquè la paraula èxit a mi sempre... Fem la pregunta als pares. Vosaltres penseu que els vostres fills són bones persones i feliços? Sí, jo crec que sí. I té tota la raó del món ella dient que els nanos han de ser feliços a la vida. Vull dir, no han de ser perquè hagin de ser... O sigui, estudiar una enginyeria, per exemple, si a aquell nen no li agrada una enginyeria i li agrada ser bomber, estic d'acord amb ell. Que un nano ha de ser feliç a la vida. Jo faig servir quan el meu fill gran va acabar el batxillerat i li va costar molt, li vaig fer un petit escrit, no? I acabava l'escrit, perquè acabava de dir l'important d'aquesta vida és ser bona persona, i crec que tu ets bona persona, i crec que és la base de l'educació. Doncs molt bé, agafarem aquesta última, que em penso que és una magnífica aportació, i dir-vos a vosaltres que en aquest primer bloc el que hem intentat és situar una miqueta el tema de les emocions, de com les eduquem. Ara ens anirem un moment a veure com podem sintetitzar el que s'ha dit aquí en aquests primers minuts del programa. Ara tornem, no marxeu. La intel·ligència, tal com sempre l'hem entès, té poc a veure amb la intel·ligència emocional. Una cosa i l'altra no sempre van unides.
Intel·ligència emocional vol dir entendre i fer servir bé les pròpies emocions i les dels altres. Educar les emocions dels nostres fills és fonamental. Les emocions estan lligades amb la felicitat. Les emocions es poden educar. La genètica hi juga un paper, però tots podem aprendre. Podem ensenyar als nostres fills a què se sentin bé. Tornem de les conclusions i ara mateix aquí hem fet una mica de conversa amb el senyor Salmurri i em deia encara voldria dir alguna cosa més que ens interessaria aclarir del concepte intel·ligència emocional o del concepte de com eduquem les emocions. Senyor Salmurri, té la paraula. Moltes gràcies. No, és que jo crec que és important que quedi clar una miqueta la idea bàsica del que és educar les emocions. A veure, les persones totes tenim emocions i en termes generals, al llarg de la nostra història, de la història de la humanitat, ens hem anat comportant molt moguts per les emocions tal com venen, d'una forma molt primitiva. Tant és així que avui l'educació que donem als fills bàsicament està basada en les nostres emocions de pares. És a dir, comprem caramels perquè estem contents de poder-li comprar, no perquè el nano li convingui, cosa que sabem tots que no hauríem de fer. O ens enfadem perquè ens domina la còlera quan trobem les sabatilles al menjador, poso per cas, perquè ens domina la ràbia o el que sigui. És a dir, sempre eduquem a sota les nostres emocions i en la conveniència dels fills. Clar, què vull dir amb això? Doncs que hem d'aprendre a sentir les coses que hem de sentir d'una forma proporcionada, no tal com venen. Som animals emocionals, però cal posar una mica d'ordre a la casa per entendre'ns. Hem d'educar, si hem de sentir de forma negativa, per exemple, la por ha estat la gran companya de la nostra història. Sempre hem estat com molt víctimes de la por, de la gelosia, de l'enveja, de l'angoixa, de l'ansietat, de la tristesa. Parlem de totes aquestes emocions i ho farem d'una manera pràctica, perquè justament aquest segon bloc del programa el que vol és estrictament això, és a dir, que els pares puguin adreçar-se d'una manera natural al nostre expert i es pugui generar aquest debat on es puguin preguntar tots els dubtes o les angoixes que puguin tenir els pares i amb la mesura del possible el senyor Salmurri, des de la seva visió d'expert, ens pugui ajudar. Per tant, pares, ara és el moment de fer allò, la bateria de preguntes que tingueu preparades, si és que les teniu. Bueno, molt preparades. Però el que deia ell ara, a mi se m'acut una pregunta, que no sé si és una pregunta o una reflexió. Realment es poden ensenyar a educar les emocions? O sigui, es poden ensenyar les emocions? Sí, a canviar-les? O és una cosa que ve en funció d'altres inputs, diríem, no? A veure, per descomptat que es pot aprendre i per tant es pot ensenyar a tenir una educació més adequada de les emocions. És a dir, si em permeteu, jo crec que diríem que es pot aprendre a ser més feliç. I una de les funcions que tenim els pares és com aconseguir ensenyar als fills a ser més feliços. Podem ajudar-los a ser més feliços, per cert, i a més infeliços també. Com ho faríem, doncs? Digui'm, no un decàleg, no una llista d'accions o d'eines, però com ensenyem les emocions als nostres fills? Mira, és fàcil. Primer, parlar d'emocions, és a dir, hem d'aprendre a reconèixer les nostres emocions i en aquest cas ensenyar als fills que reconeguin les seves emocions. Ho dic perquè moltes persones, fins i tot adults, amb molts anys d'experiència, que quan els preguntes com et sents, no saben dir més enllà de normal, bé, com sempre, no ho sé, i aquest és totes les emocionalitats que saben expressar. Una d'identificar les emocions pròpies, les ha de saber expressar i comunicar d'una forma adequada, i després les ha de tenir en compte en els altres, que també les tenen, que seria el concepte d'empatia. D'empatia. Per tant, seria important reconèixer-les, saber-les expressar, comunicar-les i, a més, ser conscient dels altres, que també tenen les seves emocions. No sé si el senyor Salmurri us ha respost, de dir, d'aquesta manera tenim una mica una guia de com fer-ho. Sí, esclar, però això és quan tot va bé, tot funciona i hi ha comunicació, però pots trobar que no hi ha tanta comunicació. També et pots trobar amb les emocions que tu tens, no? Suposo que també això és molt important, o de la manera que també t'han educat els teus pares, no? Que per cert, bueno, doncs nosaltres, si suposo que hem tingut una educació normal i que ha anat tot molt bé, doncs reflecteixes això amb els teus fills també, no? Però a vegades això no és tan fàcil, no va tot bé, no? I que depèn també de com et trobes tu, doncs a vegades manifestes coses que millor no hauries de fer, no? I això és molt complicat. Bueno, és que la qüestió, jo no parlaria en aquest cas tampoc de si les coses són fàcils o difícils, vol dir si les fem o no les fem, perquè tot el que fem massa difícil no ha estat.
i tot el que no fem pot resultar molt difícil. El problema no és difícil o fàcil, el problema és si sabem com aprendre i com ensenyar a educar les emocions, com aprendre i ensenyar a ser més feliços. I això avui tenim un gros de coneixement que ens permet afirmar que sí que ho podem fer. Una altra qüestió és que, insisteixo que és important començar per un mateix, perquè és que si no és difícil. Sí que és veritat, quan les teves emocions estan, diguem-li, descontrolades, serà difícil que ensenyis a controlar-les. Podem transmetre coneixements tipus què són les preposicions, o totes les preposicions sense tenir ni idea de què estic explicant, però això no ho pots fer igual amb les emocions, això està clar. I després una altra cosa, abans parlàvem de l'empatia, d'aquesta capacitat d'entendre els altres i de les seves emocions, però realment quina és la intervenció dels altres inputs, de les altres coses que no són els pares, la família? No sé si la televisió, no sé si els amics, no sé si l'escola, doncs també té una participació en tot això que és l'educació de les emocions. Home, jo personalment sóc dels entusiastes de que aquestes coses s'expliquin, s'ensenyin a l'escola, perquè tot i que la responsabilitat primera pugui ser dels pares, és evident, els professionals de l'educació els troben a l'escola, que trobarien, a més, molts avantatges d'ensenyar i treballar l'educació emocional a l'escola. La primera seria sobre la pròpia feina, en el sentit professional, d'aconseguir una aula molt més tranquil·la. Teniu en compte que hi ha uns estudis, si em permets que ho expliqui entre ratlles, perquè és important, que hi ha estudis que demostren que els nanos i les persones amb bona educació emocional són nanos que tenen menys problemes en el rendiment acadèmic, menys problemes de conducta, menys problemes emocionals, menys acostament cap als tòxics, cap a la violència, i la violència de totes menes, em refereixo, cap a el que serien problemes de salut mental, cap a totes aquestes coses, totes tenen moltes menys les persones, si volem detallar diríem que hi ha menys suïcidis i que hi ha menys problemes d'esquizofrènia i que hi ha molts més problemes. De tot hi ha molt menys. Amb la qual cosa penso que és una cosa que tenir clar que és important el que volem ensenyar. Pares, us veig amb ganes de preguntar, som-hi. Com podem ajudar els nostres fills perquè tinguin més autoestima? A veure, aquí hi haurien tres conceptes molt bàsics, ho dic perquè ja entenc que no puc explicar grans coses, però la primera, ajudar-los a que la vida els hi vagi bé. És difícil tenir bona autoestima quan les coses et van malament. Quan tot et surt malament i dir no, i a més trobo que jo em sento fantàstic, és una mica complicat. La segona seria subratllar i dir les coses positives al nano, perquè amb això forma el seu concepte. L'autoconcepte el va formar.